Aquest any comptem de nou entre els nominats a la secció Joves Promeses amb dos curts de l'Institut Pla de les Moreres, per una banda Solitud i per l'altra banda La llegenda de la venjança, és a dir, que en una banda tinc els solitaris i a l'altra banda tinc les venjatives, no? Jo volia preguntar als dos grups com han viscut aquesta experiència, com viuen des de l'escola doncs, el fet de poder crear, de poder fer aquesta producció audiovisual. Com heu viscut vosaltres? Doncs a mi m'ha semblat bastant bé, m'ha agradat molt fer-ho, a més la teva creativitat com que s'expandeix més fent-la servir i fent de tot i a més, no sé, et connectes més amb els teus companys que has fet que has gravat tot això i no sé, a mi m'ha agradat bastant. Malauradament només pot guanyar un, no ha sigut el torn de La llegenda de la venjança, però suposo que us alegreu pels vostres companys. Sí, sí, això ha sigut una experiència preciosa, malgrat que no haguem guanyat, i crec que parlo en nom de tot l'equip quan diem que ens sentim guanyadors i que això ha sigut una experiència superbona i molt bona per tothom i preciosa. Que bonic, que bé, no?, que els vostres companys us donin el seu suport. Bueno, vosaltres sou guanyadors, felicitats. No, però tu ets de La llegenda. Tu ets venjatiu? Sí, passa't aquí, passa't aquí. Si ets venjatiu, passa't aquí. Molt bé, doncs vinga aquí, els solitaris. Què tal aquesta experiència d'explicar amb un curt de, crec que el vostre era com de 15 minuts o així, no?, explicar la solitud des de molts punts de vista. Bueno, és una experiència, ja aguanto, ja va, és una experiència molt bonica de fer perquè, com han dit, connectes amb els teus companys, tens una nova experiència que compartir i és una experiència per recordar. Molt. El tema de triar, per exemple, doncs, el tema sobre el que anirà, el curt, treballar el guió, que suposo que és una de les primeres tasques, no?, que heu de fer, com ha anat? Ha anat prou bé i bueno, ho vam triar tot el grup, uns vam fer el guió i bueno, vam repartir diferents activitats entre el grup i ha sortit molt bé. I que, això d'escriure sobre la solitud ha estat difícil? Bueno, no ha estat... No deixa de ser una emoció, no? Ja, bueno, no ha estat molt difícil perquè vam triar, alguns alumnes del grup vam decidir diferents temes, llavors el de solitud va ser molt un tema que ens va agradar a tothom i bueno, vam decidir fer aquest tema. Què significa per vosaltres haver sumat doncs, un títol més, un premi més per l'Institut Pla de les Moreres? Estem molt contents i bueno, del nostre treball i bueno, que l'esforç que hem fet ens ha recompensat. Sí, ens ha... Esperem que guanyi molts més a l'Institut. Per guanyar només fa falta presentar-se. Sí, bueno, i fer-ho bé. I fer-ho bé, molt bé. Doncs escoltem, faig un pas cap allà, que vaig parlar amb l'Emili. L'Emili Morales és el culpable, diguem-ne, de tot això. És el professor que els tutoritza, que els guia, que els assessora. Explica'ns tu com s'han portat aquests nois durant tot el procés. No, perfecte. La veritat és que és un plaer treballar amb ells, no? Perquè ho fem des d'una matèria optativa en la que no tenim cap pressió ni per exàmens, ni per currículum, ni per res, per tant, ells són absolutament lliures per treballar. De fet, el guió, sempre comencem demanant-los una història absolutament lliure, ells escriuen el que volen i a partir d'aquí comencem a treballar el guió. He vist que un sí que està gravat dins de l'institut, però l'altre feu servir exteriors, feu servir... o no, o tot està... Tot passa dins casa, dins de casa. No, aquests dos que hem presentat aquest any estan a dintre, tot i que n'hi ha alguna escena que s'ha rodat al pati o això, però no, és tot a dintre, podríem dir, del recinte de l'institut, sí. Sí. A mi m'ha agradat el que has dit a la teva intervenció, diu, el primer premi del Rewind Festival ens va servir per comprar una nova càmera i això ens ha fet doncs, treballar d'una manera de més qualitat, de presentar un treball de més qualitat. I aquest premi, per què el farem servir a l'escola? Jo, bueno, ja li he demanat a dalt de l'escenari al director, ja li he dit, m'agrada molt el trípode aquest amb rodes perquè fem els travelings d'una miqueta cutres, no?, amb un carrito que tenen allà els conserges i tal, però no sé, a veure si aquests premis serveixen
per millorar el material que tenim i fer coses més maques. Però bueno, més enllà del que és material, el premi què significa per tu personalment com a professor d'audiovisuals, però també per l'institut? Què signifiquen aquests premis? Jo crec que és més significatiu per l'institut i per els alumnes. Per mi, jo em dedico a fer la meva feina, tot i que la faig surt de l'ànima, surt del cor, però jo, si els veig a ells contents, si veig que la cosa funciona i que l'institut en certa manera es promociona i que ensenyem el que podem fer des de l'escola pública, jo estic totalment satisfet. I el fet que deies tu, no?, que tot això transcendeix de l'escola, que la canalla pot venir a veure els curs, que pot gaudir d'aquestes produccions audiovisuals d'una manera senzilla, venint sense sortir del municipi, per exemple. No? I això també és cultura. Bé, jo també ho he dit, és un autèntic luxe tenir aquest festival aquí a Vilanova. Tenir aquests curtmetratges de tantíssima qualitat i que tots els nens, tots els fills de Vilanova puguin venir a veure aquí a grans estrelles com és l'Ingrid Rubio, per exemple, jo ho trobo un èxit brutal. Doncs des d'aquí us felicitem a tots per la vostra feina i us encoratgem a seguir treballant. Nois, volem que ens sorprengueu també l'any que ve. Gràcies.